Aquestes rastes les guardo. Per tant, no vull que me les tallis més d'on s'acaba la rasta. Veus que hi ha un vale, dit? Vale, ja fem poc a poc. No, però veus que hi ha un dit? Sí. Està grabando ya. Vale? Juanlu, tu controles, eh? Jo grabo. No, tu controles també que no se passe, Pau. Vale. Pau, bé, Pau, eh? Permet-m'ho, eh, cabron? Vale, espera un moment. I vull que me les vaig apilant aquí de menys, o sigui, tallem per aquí. Vale. Però espera, espera, orden, aquesta no? Última... Numerada. Aquesta última deixa-me-la, per aviam com que deixem. Queda malament, em dieu, vale, la talles. Vale. Si puc deixar una, me la deixes, vale. Una? Sí, on pareix. Comencem per dalt, o què? Sí, comencem per aquí. T'ha cagat, vinga! No, no, per aquí no! Ei! Més avall, més avall, més avall. Bueno, dic que anem fent i després anem baixant. No, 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 talla-les així. Així. Zamba, zim.